Al capítol d'avui parlarem de premis, concursos, beques, biennals, residències artístiques, és a dir, del conjunt de convocatòries destinades a fomentar la pràctica artística, sobretot la dels joves creadors, a través del reconeixement públic, el suport material i professional i l'accés al circuit de l'art. Per conèixer una miqueta millor aquest tema, parlarem amb dos artistes, la Núria Güell i en Pep Vidal, i amb la Joana Hurtado, la directora del Centre d'Art Contemporani Fabra i Couts de Barcelona. Això és Territori Contemporani, un programa que vol fer visibles les plataformes de difusió de l'art i el pensament contemporanis a comarques. Som a Vidreres, una població de la comarca de la Selva que, tradicionalment, vivia d'activitats vinculades amb els boscos que l'envolten, com la fabricació de taps de suro, i que des de mitjans del segle passat ha derivat cap a la indústria de la llet i el turisme per la seva proximitat amb Lloret de Mar. Per la Núria Güell, l'artista que avui coneixerem, tot art és polític. De fet, la decisió de venir a viure al poble on va néixer i no en una gran ciutat és una decisió política. També les convocatòries artístiques, de les que avui parlarem, són fruit d'una decisió política dins de l'àmbit de la cultura. Responen a la idea que l'art i la pràctica artística són un bé públic. Benvinguts a Territori Contemporani. Benvinguts al món de les convocatòries artístiques. La Núria Güell és una artista que treballa en la frontera entre l'art i l'activisme. Güell afirma que la seva pràctica no és una manera de veure el món o el desplegament d'una tècnica. La seva és una pràctica de confrontament, de qüestionament de les evidències i les convencions morals. Em dic Núria Güell, sóc artista d'art contemporani, em dedico bàsicament a pensar i a fer i treballo normalment per les institucions culturals. Núria, ens has citat aquí al Casino de Vidreres perquè aquest lloc és un lloc important per tu, no? Sí, és un lloc important sobretot perquè comparteixo molt de temps amb els amics, amb els col·legues. Fem les nostres cerveses, sobretot a fora, però avui fa mal temps. I el bar m'interessa perquè, com és el contacte directe amb la gent comuna, no? No només amb el nostre sector, que pot ser una cosa que s'enquisti, i intento escapar sempre d'això. Núria, els inicis de la teva carrera estan marcats per la participació en convocatòries artístiques com la de la Sala d'Art Jove de la Generalitat, de centres cívics com Can Felipa o Sant Andreu Contemporani o la UASH 40 de la Fundació Homònima. Què va suposar per tu participar en aquestes convocatòries? Va possibilitar realment els projectes que tenia en ment, poder-los portar a terme, a més de molt bona manera, diria, en el sentit de que totes aquestes convocatòries també hi ha persones implicades, que són els comissaris o els que gestionen aquestes convocatòries, comissaris i comissàries, que també amb ells vaig treballar de forma molt còmoda, o sigui, tot el que volia fer se'm feia possible, perquè crec que era gent també que ficava els codos per sostenir això, no? Recordes especialment alguna de les obres amb les quals vas participar?
Pues mira, moltes. Per exemple, a la Guaix 40 vaig fer el projecte de com expropiar el dinero a les entitats bancàries, que vaig treballar amb atracadors de bancs i falsificadors i instruíem a la població, a la gent interessada, en com robar bancs, no? Que bàsicament és el mateix que els bancs feien, però de forma legal, no? Que feien els seus clients. A la sala d'art jove vaig fer el primer projecte que es deia Caravana Natura, que consistia en posar una caravana enmig del monte, de fet aquí a Vidreres, a dalt d'una muntanya, la caravana estava allà perduda, i era un servei que la gent podia demanar per passar uns dies sol a la muntanya, sense res, dins la caravana. No? La forma que acaba agafant la teva obra és indissociable del procés. Ens podries parlar dels processos d'obres com La Fèria de les Flores o Una pel·lícula de Dios? El primer va ser La Fèria de les Flores i el que va passar és que em van invitar a fer un projecte sobre la violència en el cos de la dona, a Colòmbia, a Medellín. I jo quan vaig anar allà, en el museu, a la part de darrere del museu, doncs hi havia moltes nenes menors d'edat que s'oferien als turistes, sobretot, o sigui, turisme sexual, perquè per tenir relacions, no? I jo pensava, des del museu volen fer una representació d'això, però és que a la part de darrere del museu està passant tot això, no? Llavors el que vaig fer va ser treballar amb quatre nenes que havien sigut violades i explotades sexualment, i aquestes quatre nenes el que els vaig demanar és saber si volien treballar en el museu fent de guies de pintura moderna, o sigui, d'una sala que tenia el museu de pintures d'en Botero. Aquestes guies d'art modern, que eren totes menors d'edat, en veritat no explicaven res de la història de l'art. El que explicaven era tot el que elles veien en aquella representació, però que tenia que veure amb el que elles havien viscut. Acompáñanos por acá, por favor. En este lugar de la pintura, que abarca casi todo el cuadro, está el hombre, el macho alfa. A partir d'aquí, a Mèxic em van invitar i vaig, una mica seguint el mateix procediment, vaig treballar amb un grup de 8 nenes, en aquest cas havien sigut rescatades, estaven en una casa refugi, les nenes, i el que vaig fer va ser ensenyar-los diferents pintures, quasi totes del període colonial, que estaven exposades en els museus de Mèxic, que totes eren religioses. D'aquestes 50 pintures que els vaig ensenyar, elles van seleccionar les pintures que elles els funcionaven per explicar tot el que volien explicar. I les nenes, en aquest cas, van fer les audioguies. Em vaig voler entrevistar també, treballar amb una família de proxenetes. Vaig treballar amb una mare i amb els dos fills, que es dedicaven a sequestrar les nenes, a violar-les, a explotar-les, a vendre-les. I ells també van donar la seva versió de les pintures religioses que havien seleccionat les nenes. El que faig és, sempre, des del primer dia que començo a fer la investigació i que contacto els col·laboradors o les col·laboradores, o còmplices, depèn del projecte, des del primer dia jo poso la càmera, gravo tot. Fins i tot la primera explicació que jo els hi faig, hola, mira, soy Núria, soy una artista que nací en España, estoy aquí, vull fer això per aquests motius. I tot això després sempre ho mostro amb una pel·lícula final, perquè em sembla que totes aquestes parts que normalment queden ocultes en aquests projectes són com les més importants i també on es veu la qualitat o la relació ètica de la cosa. Sovint es diu que la teva pràctica frega l'activisme, però tu afirmes que la teva és una pràctica política. Artista o activista, on et situes? Artista. No em situo amb l'activisme perquè hi ha un moment també que totes les comunitats em sembla que tenen una veritat tancada i que has de respondre a ella. I sempre em sento limitada. Encara que sigui una comunitat d'activistes per segons quina lluita, no? Però hi ha una moral, que és la moral d'aquell col·lectiu. I ho sabem, no? I dir el contrari seria idealitzar, i no m'interessa per res l'ideal. És possible qüestionar les institucions quan en bona mesura se'n depèn econòmicament? Sí, és possible, el que passa que quan volen et censuren, i quan no et censuren, doncs, bueno, d'alguna manera les institucions també treuen rèdit, no?, de totes les pràctiques anti-institucionals. Vull dir, que sempre... Bueno, jo crec que sempre hi ha una instrumentalització de la institució cap a l'artista
per certs discurs que estan de moda i que són els que volen posar sobre la taula, no? I més enllà de que els creguin o no, utilitzen l'artista per sumar aquest capital simbòlic. La cosa que a mi em sembla més justa és quan la instrumentalització és per les dues parts. Fa poc has inaugurat una exposició a la Casa de la Paraula de Santa Coloma de Farners. Què hi presentes? Se titula El mamporrero i otros síntomas, que en català seria l'apuntador i altres símptomes. I és una exposició que vaig fer en el Bòlit, a Girona, i llavors la Carme Saix, la directora del Bòlit, em va proposar fer una col·laboració amb la Casa de la Paraula perquè voltés una mica per les comarques de Girona, cosa que em va semblar molt interessant perquè la gent de Santa Coloma de Farners normalment doncs, no anirà al MACBA o a la Galeria a Barcelona a veure la feina, però allà sí que s'hi poden apropar. Bàsicament m'estava preguntant en aquella exposició per la qüestió identitària qualsevol de totes les reivindicacions identitàries que ara s'estan posant cada cop més en boga, no? Ja siguin per qüestions nacionals, ja siguin per qüestions de gènere, i una mica repensant també quines limitacions implica qualsevol etiqueta, no? Per entendre millor les convocatòries artístiques i saber alguna cosa més sobre premis, beques, concursos o residències artístiques, ara parlarem amb Joana Hurtado, directora del Centre d'Art Contemporani de Barcelona, Fabra i Coats, que té una àmplia experiència com a professional de la curadoria i com a jurat de diverses convocatòries. Joana, ens fa 5 cèntims de l'espai on som ara? Som a una de les plantes del Centre d'Art de Barcelona, la Fabra i Coats. La Fabra i Coats comparteix el nom amb el recinte, que també es diu recinte Fabra i Coats, que era un antic recinte fabril, que està al barri de Sant Andreu de Barcelona. Com a centre d'art, jo sempre dic que un centre d'art no és només una sala d'exposicions o un espai on es fan exposicions, sinó que treballem molt amb els artistes per produir obra, és a dir, treballem amb artistes vius, per donar un suport a la creació a nivell de producció i també de difusió. I això què vol dir? Doncs que hem d'experimentar molt com a institució, però també en relació amb el context on ens trobem. El capítol d'avui estem dedicant a parlar de premis, biennals, beques, concursos, residències i en general convocatòries a les que es presenten els artistes i un jurat que els selecciona. Joana, quin és l'objectiu d'aquestes iniciatives? L'objectiu... Per part de les institucions, crec que és, evidentment, seguir unes bones pràctiques, seguim la transparència i la vocació pública de donar oportunitats al màxim de gent possible i de no seleccionar projectes o artistes a dit, no? Per part dels artistes és també una manera, doncs, això, no? De tenir un accés i unes vies de professionalització molt diferents a una escollida a dit, que no tindria cap sentit. No? No és el mateix un premi, una bienal, una beca, una residència. A grans trets, en què es diferencien aquestes convocatòries? No és el mateix el concepte de premi, no? De tu ja has fet un projecte, per tant ja has finançat, ja has apostat per aquest projecte i després doncs, ets remunerat amb algun tipus de recursos, normalment econòmics, i després hi ha doncs, el concepte de beques o el concepte de convocatòria per realitzar un projecte. No? I llavors, a partir d'aquí, hi ha convocatòries més destinades a la recerca, n'hi ha altres més a la creació, hi ha altres específiques per la producció i hi ha altres per difusió, circulació... Has format part de molts jurats. Per què creus que és important que sigui un jurat qui seleccioni les propostes presentades? És molt important, no? És important, és molt important. És molt important perquè, evidentment, dota d'una professionalització que a vegades les institucions, al ser molt administratives, no tenen. I també és important per tot el que això genera a nivell de xarxa de contactes, de coneixement, de visibilitat. Aquesta gent
que s'intenta que siguin professionals de diferents sectors o de diferents mirades, venen de molts llocs diferents i, per tant, s'enduen tots aquests coneixements de tota la gent que es presenta a cada un dels llocs on treballen. La Bienal d'Art Ciutat d'Amposta, la Bienal de Valls, les beques per a la creació artística Guascoranti, la Bienal d'Art de Girona, el concurs d'arts visuals Premi Miquel Casablanca de Sant Andreu Contemporani, la convocatòria d'Art Jove de la Generalitat, la convocatòria de Can Felipa d'Arts Visuals o la Bienal d'Art Alexandre Cristòfol de Lleida són algunes de les convocatòries més veteranes. Bona part d'aquestes convocatòries s'adrecen a artistes emergents i n'hi ha molt poques que s'adrecin a artistes de mitja carrera, a partir de 35 o 40 anys. Què en penses? Què vol dir mitjana carrera quan el circuit emergent funciona molt bé, però la mitjana carrera és oblidada? Compte, perquè llavors vol dir que potser al circuit emergent també hi ha mitjana carrera que està fent un bucle, no? No s'acaba d'emergir mai en aquest país. Hem entrevistat a la Núria Güell i ara coneixem en Pep Vidal, que ens ha citat a Engar, Centre de Producció i Recerca d'Arts Visuals. Crec que vas formar part del jurat d'una convocatòria que va seleccionar una de les seves obres. Ens en podries parlar? Va ser impressionant perquè en aquell moment el Pep Vidal era una persona que venia d'un altre sector, del món de la física, o sigui que realment no tenia res a veure amb el sector artístic, i recordo molt bé aquell dossier precisament per això, perquè era molt fluix. Era molt fluix perquè no sabia fer i no parlava el mateix idioma, no?, que ara segurament ja domina, però en canvi era molt directe, també era aquesta cosa que s'agrada molt de, ostres, sap perfectament el que vol i vol fer això, no? I volia fer, doncs, una cabana per acabar la tesi. Així com fins ara ens hem desplaçat entre comarques, el capítol d'avui ho farem entre dos barris de Barcelona amb una gran activitat artística, Sant Andreu i el Poblenou. A la pràctica artística s'hi pot arribar per camins ben diferents, però el del càlcul infinitesimal no és el més habitual, com tampoc els indrets on posa la seva mirada l'artista que ara coneixerem. En Pep Vidal és llicenciat en matemàtiques i doctor en físiques. Un dia va construir una cabana de poc més de 6 metres quadrats per escriure la tesi doctoral, tot convertint aquest procés en un exemple de la seva pràctica artística. El 2014 va publicar la seva tesi en guanyar el concurs d'Arts Visuals Premi Miquel Casablanques i la publicació es va convertir en la peça central de la seva primera exposició individual. Després n'ha fet moltes d'altres, individuals i col·lectives, i també ha rebut premis i ha fet residències. Actualment, la seva tesi doctoral Desenvolupament d'algorismes numèrics per al càlcul de la topografia dels miralls per a un sincrotró forma part de les col·leccions del MACBA, del Museu Nacional Centro de Arte Reina Sofía o del MoMA de Nova York. I la cabana, que segueix instal·lada al recinte d'Engar, s'ofereix com a estudi als guanyadors de la beca d'escriptura silvestre convocada per aquest Centre de Producció i Recerca d'Arts Visuals de Barcelona. Soc en Pep Vidal i soc artista. Pep, els inicis de la teva carrera estan marcats per la participació en convocatòries com les dels centres cívics Can Felipa o Sant Andreu Contemporani o la Capella de Barcelona o l'Engar, on som ara. Què va suposar per tu presentar-t'hi? Per mi les convocatòries tenien com dues vessants, diguéssim, no? Una era per una banda com el repte de presentar-te a un lloc, és a dir, tenir com un objectiu, i per l'altra era, si t'ho donaven, doncs era la possibilitat de poder fer aquests projectes, no? T'ho deuen haver preguntat mil vegades, però com arriba un matemàtic i físic a l'univers de l'art? Doncs va ser també a través d'un, o sigui, com un dels primers inputs, o sigui, n'hi ha diversos, no?, que van com desencadenant la situació. El primer va ser un curs també en un centre cívic, un curs de fotografia que vaig fer i que doncs em van presentar
projectes i artistes com la Cindy Sherman o la Sophie Kahl, i per mi va ser com un... no coneixia realment la idea de projecte artístic. No? Jo en aquell moment estava fent la tesi, projecte científic, i em va donar la sensació que hi havia moltes similituds en quant a la investigació, en quant a tot el procés, en quant a la figura també tant de científic com de l'artista. Quines diferències creus que hi ha entre la mirada científica i l'artística? Són compatibles? Sí, a mi la veritat és que em semblen pràcticament iguals. O sigui, sí que al final diguéssim que la manera de presentar-ho podria ser diferent, també podria ser igual. O sigui, es podria fer papers científics parlant d'escultures o el que sigui. La figura de l'artista i el científic històricament, abans era, els dos era com una figura molt més aïllada, molt més de, com de geni, etc. Ara és molt més de treball en equip. I també és molt similar al procés d'investigació. O sigui, dona la sensació que el procés d'investigació en ciència és molt recte, no? I molt sempre lineal cap a dalt, i el de artístic és molt més caòtic. Però jo, estant en un i a l'altre, he vist de tot i en totes bandes. Som davant de la cabana que et vas construir per escriure la tesi doctoral. Com va anar? En algun moment vas pensar en abandonar? Sí, bé, de fet, això va ser... O sigui, aquesta cabana la vaig construir gràcies a un d'aquests, d'una d'aquestes convocatòries, que va ser la Can Felipa. Jo vaig presentar el projecte que es deia Una cabana per acabar la tesi. I al principi, un dia com avui, així una mica plujós, etc., vaig tenir... O sigui, cada cop que plovia, per exemple, doncs, al principi m'entraven goteres, em van entrar a robar també al principi, o sigui, va ser una mica... I realment és una cabana 2,2 per 2,2 per 2,2, o sigui, com molt, molt reduït tot. I sí que va haver-hi un moment que quan, especialment quan l'estava construint, em vaig plantejar que el projecte hauria d'haver sigut una tesi per acabar una cabana. Doncs jo hi veig una cabanya de color marró tirant cap a ocre, integrada en una mena de bosc. L'autor vol com camuflar-se, aïllar-se. De buscar fer un indret per ell i d'integrar el seu petit espai a la natura. Alguns dels teus primers projectes, el cub d'acer d'una tona que vas presentar a la capella o From Nothing to Voids, tracten del buit. Existeix el buit? Bona pregunta. No t'ho sabria dir jo realment. O sigui, existeix el buit en el sentit físic de la paraula, que és simplement un lloc on hi ha menys pressió de la pressió atmosfèrica normal. Per tant, diguéssim que en un pot de cigrons típic, allà hi ha el buit també, no? Sí que hi ha diferents graus de buit, fins a arribar a un ultraalt buit, o sí, ultraalt buit, que es diu que és com eliminar el 99,9% de tota la matèria. I jo, pel coneixement que tinc, és que és poc en aquest sentit. Sé que conceptualment sí que pot existir, però a nivell físic, a mesura que es van apropant aquest buit, es van trobant, és com una porta que obre altres portes, que obre altres portes. Aleshores, sembla com que parcialment et podria dir que no existeix aquest buit. No? També tens una sèrie de treballs vinculats a la natura, com Mil Flors, que vas presentar a la Fundació Miró, o Who Wants to be an Impatient Gardener, o Trees, Tree Lines i Global Patterns, que vas presentar a la Galeria Adena. Quin interès té per tu el món vegetal? Del món vegetal, el que més m'atrau és el... O sigui, per una banda, la complexitat de... O sigui, només en aquí, totes les plantes que han sorgit, no? És a dir, el fet de que... de l'espontaneïtat de les plantes, per una banda. També la interacció que nosaltres tenim amb elles, però sempre crec que des d'un fals control. De fet, ens aprofitem molt d'elles. En què treballes ara? Ara justament he acabat un projecte que es diu Crònica del naixement, desenvolupament i mort d'un núvol, que el que vam fer va ser també amb una convocatòria, va ser amb la Fundació La Caixa de producció. El projecte és fer una reconstrucció tridimensional d'un núvol des de que apareix, des de que neix fins que desapareix. Anar-lo seguint, anar veient l'evolució i fer la reconstrucció tridimensional, o sigui, la formació tridimensional des d'aquest inici fins a aquest final. I ara també amb una altra convocatòria estic treballant en un projecte que es diu Breve Història Animada de la Física, i són 10 capítols petits d'entre 3 i 5 minuts de dibuixos animats, i normalment són dibuixos molt en blanc i negre, una vegada apareixen ninotets, etc. És com molt, molt mínim, diguéssim. I llavors, a partir d'aquesta simplicitat, treballar amb 10 conceptes diferents, o sigui, relacionats amb la física, que són la gravetat,
la difracció, el creixement de les plantes també, la formació de núvols. Llavors, en cada un d'aquests, treballar alguns conceptes que m'interessen des del punt de vista que normalment jo treballo, que és el dels canvis infinitesimals, i fer això, 10 capítols petits de això, breu història animada de la física. L'artista és aquell qui posa la mirada on els altres l'aparten. Això és el que deia August Strindberg, el dramaturg suec. I és precisament aquesta mirada singular la que es busca i es valora en les convocatòries artístiques que hem explorat avui. L'art, abans que una expressió o una tècnica, és, per tant, la mirada d'un altre cap al que ens envolta. Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres i volem seguir explorant i descobrint plegats les iniciatives artístiques que donen sentit al nostre territori contemporani. Un concurs el que serveix és perquè la gent estigui molt entretinguda. És un passatemps que la gent pot tenir a casa. Per jugar, per distreure, per estimular la gent. A canvi d'una recompensa.